Comparteu vostè les terrassanoticies.com de la informació, la tecnologia 4.0, com la porta? Bé, doncs jo penso que jo això ho he viscut, perquè clar, jo sóc del món analògic. 61 anys, no? Sí, per la meva edat, vull dir. Però ho he viscut i a més sempre he tingut un pensant que això era el futur, i de fet a nivell educatiu, doncs a la meva escola eren molt impulsor i a nivell educatiu jo penso el Pere Viver, no jo, hi havia molta gent i gent que sabia molt més que jo, però va ser una escola referent en el que era la informàtica educativa en el seu moment aquí a la ciutat i al Vallès. Ja no és el futur, ja és el present. I de fet nosaltres estem fent avui l'entrevista, ja ho veu que tenim aquí cartells de molts dels projectes que es duen a terme en aquests locals que ens acullen, i a mi m'agradaria saber si l'aposta de l'Ajuntament per la innovació, per les start-ups, per la tecnologia 4.0, fins a on arribarà el compromís de l'Ajuntament? Bé, jo crec que és el futur. Jo crec que és el futur i realment o ens posem al dia i intentem sumar-nos a aquesta revolució o realment ens quedarem fora de lloc. Per tant, el compromís de l'Ajuntament i de l'alcalde és total, al 100%. Nosaltres, evidentment, som una ciutat gran, l'economia funciona per molts canals i tenim, com si diguessin, jo diria, per resumir-ho d'una manera, dues línies d'actuació. Una és aquest entorn de ciutat. Nosaltres som una ciutat que volem ser atractiva precisament per totes aquestes empreses al voltant del coneixement. I penso que tenim les capacitats i les potencialitats per ser-ho. Són una ciutat de molta tradició empresarial, la qual cosa és un tema important. Aquí hi ha una cultura, perquè històricament i des de fa molts anys hi havia així, tenim també una aposta, tenim una escola industrial, que és d'alguna manera la llavor de tot el que és un campus universitari, el segon més potent a nivell urbà de Catalunya, i això ja va néixer fa més de 100 anys. Vull dir, les persones que en aquell moment estaven en el món de l'empresa ja van entendre que ho anaven de la mà del coneixement o es quedarien a darrere. Vull dir, per tant, això ho tenim un centre tecnològic, tenim, jo penso, una situació també, una situació molt bona, no estem dins de... No estem, geogràficament. Geogràficament, unes bones comunicacions incomplertes, hem de treballar perquè siguin també complertes, i tenim sòl industrial perquè tenim. Terrassanoticies.com, Grup Camí.